Les 5 en punt del matí, segona estació del Tour Fricandó Matiner de Neu 2010. Avui anem a la Masella. Ja està tothom, em sembla? Estem tots ja? Sí! Doncs res, marxem, no? Ens trobem en aquesta fantàstica estació catalana, des de Pla de Masella, l'espai que dona nom en el bar on hem fet el Fricandó Matiner en directe. Aquí és on s'ajunten totes les pistes d'aquesta excel·lència que ens donen les muntanyes catalanes. Aquí tenim els fricanderos preparats per fer l'esquiada, el premi després d'haver-se llevat tan aviat. Des de la Masella, l'equip del Fricandó Matiner i la seva afició. Fricandó!